4 i avui us explicarem com hem fet aquest robot. Que es diu ocells dansarins. I l'hem programat en el programa Scratch. I quan li donem a la H, va donar una volta. I quan li donem a la M, va cap a l'altre costat. I amb la tecla espai s'atura.